Seguim mostrant l'artesania del nostre poble. Avui, a les drassanes de Sant Iscle, se segueixen construint vaixells amb destí a Canet de Mar i arreu del món. Són records de Sant Iscle mariner. Hola amics, ens trobem en un taller d'un isclenc que ara viu a Calella, però que té l'ofici arraigat en aquest poble. És bastant insòlid trobar una persona que es dediqui a fer vaixells en miniatura en un poble on la major part de la gent es dedica a la maduixa o a la construcció. Hola Salvador. Hola, què tal? Comencem per preguntar-te com et vas iniciar en aquest ofici. Pues mira, fa menys... Jo estava treballant a Calella quan tenia 16 anys, estava estudiant. Abans als estius, pues, allò que passa a la joventut quan tens 16-17 anys, que no tens moviment i tens ganes de marxar por ahí, em vaig anar a Calella, allò que treballes en discoteques, una mica de juerga d'aquesta classe. I bueno, estava allà treballant a Calella, i llavors arriba ja als 18 anys, que ja tens una mica més de madurez. I bueno, va arribar un moment que dius, bueno, què, em vaig plantejar de dir, bueno, o continuo treballant la temporada d'estiu, per exemple a Calella, en plan així de discos, de bars i coses així que no li veus gaire futur. I bueno, pues, com sabeu vosaltres, aquí a Sant Iscle, nosaltres tenim unes cases aquí que els alloguem i tal i qual, no? Pues va venir un senyor i tenia una casa llogada i bueno, i aquest senyor pues, feia uns vaixells així també de barcos en miniatura i coses així. I bueno, pues, va ser una cosa d'aquelles que dius, bueno, em plaig plantejar llavors a l'hivern, com que no tenia la feina a l'hivern, perquè normalment el turisme només és a l'estiu, i em vaig plantejar pues, de dir, bueno, i ara a l'hivern què faig, no? I pues, hi havia aquest senyor aquí i allò dels vaixells em va llamar l'atenció. Bueno, aquell senyor vaig parlar amb ell i llavors pues, vaig anar, diu, vine a Mataró, que tenien un taller a Mataró que feien aquells vaixells que treballaven ells per un senyor de Barcelona, que és una artesania Marco, i que treballen al poble espanyol, a Barcelona, com sabeu, el poble espanyol hi va molt d'estranger, hi va molta gent japonesos, tots els... Normalment tots els turistes que passen per la costa passen per allà, no? I aquest senyor pues, tenia allà un taller de vaixells i els hi compraven, aquest senyor de Mataró. Bueno, vaig anar allà, vam fer unes proves, em va agradar i bueno, vaig començar allà i allò que vas fent, et vas enrotllant així una mica i, bueno, i allà em vaig quedar. Vam estar durant 8 anys treballant a Mataró, vaig estar 8 anys treballant a Mataró. Després d'aquests 8 anys bueno, va vindre una mica de crisi de tot això. Aquest senyor de Barcelona continuava venent, llavors al tindre molt de demanda de vaixells, aquest taller es va voler fer ampliar, no? I al voler-se ampliar van fer molt gran. Es venia molt, però clar, quan més gran es fa, més complicacions. I això sol passar a moltes empreses. Bueno, va arribar un moment de que allò van haver de plegar. O sigui, van haver de plegar i llavors amb uns nois que treballàvem a Mataró, pues ens vam ajuntar allò amb el carnet de paro i tot això, no? Ens vam ajuntar i bueno, vam dir, a veure, què fem, on ho fem? Dic, hòstia, mira, jo allà dalt tenim un local, que aquest local aquí on el veieu, abans hi havia aquí les vaques i els cavalls i tot el rotllo aquest, no? I bueno, dic, ho reformarem una mica i d'entrada començarem aquí, a veure, per començar, no?, provar les coses, i vam començar aquí. I mira, des de 8 anys fins ara, sí, escolta tu, però 10 anys fent barcos. Tu has dit que tenies companys i tot això, què s'han fet d'aquests companys? Com és que bueno, això... mira, les societats aquestes, quan ja portes cert temps,
O un es dedica a una cosa i l'altre a una altra, i si no sempre hi ha topes, o un perquè no s'ingressa prou, sempre hi ha problemets d'aquests. Teníem un noi, que mira, van començar tres, el primer va plegar perquè va muntar un altre negoci, va muntar un negoci de xarcuteria, això de plats cuinats sí. I coses així, que era aquest noi era de Vilassar, de Mataró. Per cert, el seu pare tenia una gran empresa, que té una gran empresa d'aspiradors que es diu la Nilfix, que es va morir, per cert, en pau descansi. Bueno, va muntar això, ara no sé com li va, i em sembla que ara últimament està treballant amb l'empresa del seu pare. Bueno, després vam quedar dos. Aquest noi és un soci, un bon noi. Bueno, pues, va arribar un moment, allò que a vegades que no t'entens gaire, ell tenia unes idees, tu en tens una altra, bueno, ens separes i a última hora, pues mira, aquí... T'has quedat sol. Hem quedat sols. I això funciona bé o hi ha molta dificultat, no? Home, és com tot. Avui dia saps com van les empreses, sí. Tu, que treballa per ell, els petits i mitjana empresa, normalment som els que es anem més malament. I la feina, o sigui, costa de fer? O... Home, sí. El que passa que d'entrada això sembla una cosa que sí, és complicada. El que passa que els que, com que ho tenim tan per la mà, sí. Resulta així una mica més, més suau de fer, perquè a vegades tu ensenyes un vaixell d'aquests, per exemple aquest, no? I dius, ostres, aquí hi ha una feinada, dius, vale. Però jo, per exemple, aquest vaixell, o aquest, per exemple, dic, jo aquest vaixell, doncs diré, doncs aquí hi ha 3 hores de feina, i tu em diràs, ostres, si jo això en una setmana o un mes no el faig, però jo et diré, doncs mira, hi ha 3 o 4 hores de feina. Sí, o sigui, a tu com et ve la peça del vaixell, diguéssim? Tu agafes fusta o...? Sí, bueno, nosaltres comprem la fusta, fins ara ens ho serraíem, us serràvem nosaltres, que anava aquí al... aquí baix en el fuster, diguéssim, com es disco. Diuen? Sí, sí, que som família amb... Oh, bueno, fuster, sí, és igual. Fuster, sí. Anàvem al fuster i ens ho serràvem allà, no? I quedava el vaixell així. Però avui dia et resulta més anar a comprar amb els de serra, i amb un serra així, me'ls entrega així, ja, o sigui, el barco així. Eh? O sigui, tu portes un patró, té el patró i tu... Sí, sí, no, això es fa una plantilla, es fa una plantilla d'aquesta forma d'aquí i la forma d'aquí, llavors el que li portes són uns tacos, que són uns tacos així, ho rebuiden, ho fan i llavors et donen el barco així. Nosaltres el freguem i llavors es rebuides, posa tot, tots perquè els complements. Aquest vaixell és aquest d'aquí, no? Sí, sí, aquest, o sigui, és aquest. O sigui, vosaltres el d'aquí... Això un cop de bé aquí així s'ha de fregar. El passeu allà, no? Quan està així, sí. Llavors ja passa així. O sigui, es rebuida tot de dins, es torna a clavar, es frega una miqueta, es frega per les bandes. Llavors ve un noi aquí que ens posa les mèdules. Que què posa, és això d'aquí? Ens posa, ens gorneix tot això, es pinten les línies, es posa sobre aquests suports que hi ha aquí. I llavors ja venen, seguidament ja venen els pals i tot això. Perquè l'assumpte de veles i tot això, que, com... Sí, això ens ho acusa aquí la senyora Rosa, que és una veïna nostra que ve a treballar de tant en tant aquí, i ja és la que es cusa les veles o i sigui, tot això. També us ve fet el material o...? Sí, bueno, això comprem la vela i després es cus i aquestes creus es marquen amb un aparato que tenim aquí de serigrafia, es marca i tot això, aquí el veu més bé. I queda tot així. Molt bé. I això, quants models feu d'aquests vaixells? De models? Ah, no sé, us hauria d'apuntar. Però, escolta, models almenys en tenim, no sé, uns 30. 30. No us he comptat. I això, una, o sigui, vosaltres com ho feu per vendre? Perquè aquí, en aquest poble, evidentment no... Bueno, això ja ve d'anys de vendre. Aquí aquest poble des de loco no es ven una pipa, això ja ho sabem. Aquí no es gasten ni un duro d'un aquí, escolta, si ens haguéssim de fiar d'aquí. Això, doncs, anant a fires internacionals, i després doncs vas, per exemple, al Salon Nàutic, a Barcelona, per exemple, vas amb un stand, vas allà, presentes el teu producte, i allà passa doncs, gent de tots els països del món, no? Passen japonesos, passen italians, alemans, francesos, i com que és un article que no es passa, sí, o sigui, això l'agafes i doncs és una cosa que posa en una bossa aquí, si no es ven avui es pot vendre més endavant. A més és un article que es pot vendre a tot el món. O sigui que vosaltres al mercat no teniu un mercat limitat? No, tenim un mercat mundial.
Podeu vendre tant aquí com a fora, com a tot arreu. Exacte. El mercat és mundial. I no hi ha cap problema que es faci molt bé la fusta ni... Bueno, una vegada van tindre un problema, que van enviar uns barcos a Austràlia, i els australians són molt aixins. Perquè Austràlia és un país verge, és un país que és verge, no? Bueno, van venir uns australians aquí i ens van fer un pedido de, no sé, uns 200 vaixells. I bueno, els enviem al port de Barcelona i bueno, quan estem en el vaixell no els deixen carregar. Per què? Pues perquè al ser un país verge, pues, la fusta pues, té microbis, no? Sí. I llavors van haver d'agafar tots els vaixells i posar-les en unes grans naus que hi ha i els fumiguen. O sigui, el ser fusta, sí, sí. Tot el que va, per exemple, a Austràlia, que això no ni ho sabíem nosaltres, clar, sí. Un senyor et fa un pedido, sí. Doncs llavors van haver de posar-ho amb uns... com unes d'això tancades i allò ho fumiguen tot i llavors ja et posen el sello conforme allò ja està fora de microbis i ja ho van poder enviar. Ah, molt bé. I és el que tens d'allà, que sembla que no siguin vaixells, que és... Sí, però això són uns articles nàutics que hi ha un amic meu, que aquí, a l'Àlex. Hola, com anem? Bé, mira. I ell t'explicarà de què va tot això. També tot és nàutica, el que fem nosaltres. Bueno, això també, vull dir, té a veure amb els barcos. Jo, pues, bueno, també d'alguna manera vaig començar amb els barcos, amb un altre tipus de barcos, i amb el temps vaig quedar amb aquest taller, que és un taller, bueno, de metall. O sigui, tu l'únic que fas, diguéssim, és el que és la extracció de metall, fusta i això no... Tenim un taller col·laborador que ens fa tot el que és de la fusta i el barnissat de la fusta, i nosaltres al taller pues, manipulem el metall, vull dir, el soldem, el tallem, el polim i el barnissem. O sigui, tu vas començar amb vaixells? Jo vaig començar amb vaixells. Tenia un taller molt petit a Barcelona i el que passa és que és un altre tipus de vaixells. Vull dir, són vaixells que van amb vitrines, amb un marc, vull dir, potser no són tan espectaculars com aquests, són més senzills, però són molt macos també. Vull dir. Però hi entrava el metall entre aquells vaixells o no? No, té res que veure el metall. El metall vas començar molt després. Va ser després, una vegada em vaig ficar en aquest mundillo de la nàutica, vaig conèixer uns senyors que eren molt, molt grans i van deixar el negoci, vull dir, i el van comprar. Es van fer un tracte i ens vam quedar amb un taller de metall. Més que... I manera de treballar aquest metall? Home, nosaltres comprem el metall en brut, vull dir, el metall, vull dir, en planxes, hi ha alguna peça que es compra ja feta, no? Que fan, pues, per exemple, aquesta peça, pues, clar, jo tinc un torn que la podria fer, però... Com tot això que es fa amb les mans, vull dir, aquí en aquest país cada vegada és més cara, no? Vull dir, la mà d'obra. Llavors, clar, he trobat que em surt més barat que m'ho faci un altre, no? Clar. Però, vull dir, quasi tot ho fem nosaltres. Ens arriba el metall amb varilla o planxa, vull dir, nosaltres allà la tallem, la foradem i després va amb un quarto que tenim, que hi ha unes polidores, que, vull dir, treballes el metall i dones el brillo aquest, no? I després ho barnisses perquè el metall sempre es torna una mica... De color fosc. Això mateix. I el barnissat ho aguanta, no? I els interiors, tot això d'aquí, perquè aquí hi ha molts... Tots els metalls interiors i tot el que hi ha. Bueno, nosaltres ens hem dedicat una mica a fer tot el que són estacions meteorològiques, rellotges, caixes de tabac... Això, per exemple, és un clauer. Ho ensenyaré una mica. Sí, bé, sí. No es veu. I aquí es pengen les claus, i és un rellotge, vull dir, això es penja a la paret i queda molt maco, eh? Vull dir, tenim 300 articles diferents. 300? Sí. Però tots dedicats a, diguéssim... Sí, sí, tot porta la decoració aquesta de la fusta, que és color caoba, i amb metall. Vull dir, aquest contrast és el que es fa que quedin les peces tan maques. Vull dir, per exemple, a la polla llibres, doncs fem... això és una polla llibres, podeu veure. Fem 10 models diferents, sí. Hi ha uns amb uns fanals, hi ha un altres amb uns ancles, hi ha un altres amb... de tot, vull dir, això, doncs clar, vull dir, és totalment artesà, vull dir, ho fem amb les mans. I de cara al mercat, això, com...? Bueno, és una mica també com ha explicat el Salvador, vull dir, nosaltres fem unes fires i allí, doncs, us posem tot, vull dir, portem això, portem barcos i, bueno, i es fan... Perquè surt molt car. Fer-ho, diguéssim. Home, és que el problema, ja et dic, el problema, tot el que es fa amb la mà,
és car. És car perquè, clar, la mà d'obra és cara, vull dir, tens que pagar seguretat social, tens que pagar sous, les vacances, has pagat dobles, llavors tot això no es pot mecanitzar, vull dir, tot es té que fer a mà, perquè no hi ha una altra manera de fer això, que no és a mà, vull dir. Sí, que és bastant costós. Artesania. És que el vaixell, no? També sí, igual. I el mercat, per exemple, el vaixell, més o menys, un preu per un vaixell? Bueno, aquí fem vaixells des de 6.000 pessetes fins a 25.000. Entremig ja de tot el que vulguis. Sí, bueno, de 6, de 8, per exemple, de 10... Aquest vaixell acabat tal com està aquí, al mercat? Bueno, això al mercat, per exemple, aquí si es ven a unes 4... Bueno, aquest que es ven a unes 6... Això passa-li que baixi al mercat unes 10 o 12.000 pessetes. O sigui, és un preu molt superior que vosaltres... Home, clar, perquè això passa per distintes mans. Això tingues en compte de que, per exemple, nosaltres aquest vaixell, per exemple, se'n va a Alemanya, no? Sí. Pues si nosaltres amb aquest Alemanya, pues allà hi ha un majorista que va a fires, té els seus viatjants, aquest senyor pues el compra aquí a 4 o 5.000 pessetes. Llavors, en transport... Llavors, el transport també... Bueno, nosaltres paguem el transport d'aquí a Barcelona i de Barcelona a Alemanya se'l paga ja el mateix el majorista, compri, sí. Exacte. Perquè a nosaltres no ens interessa anar a vendre a Alemanya. No. Sí, ens interessa sí. Més tindre una persona allà que ella vengui, que s'enté, que cobri, que ho faci tot. Pues això, llavors aquesta persona hi deu posar, pues no sé, el 70 o 80 o hasta el 100% i a vegades hi posen. Clar. O sigui, si d'aquí 4 ell ho ven a 8 sí. I a la botiga se'n va 16. O sigui, materials i tot, a tu més o menys què et sortiria aquest peixill? A mi, ja t'ho dic això, amb unes 5 o 6.000 pessetes. Però fer-lo, no, fer-lo. Sí, sí, fent nostre. Fet teu et sortiria 5 o 6.000 pessetes? Sí, sí, és el que venem nosaltres. El que veneu? Sí. Molt bé. I... Això en plan majorista, cuidado. Però en particular, tant aquí li cobrarem més, clar. Clar, perquè és menys el producte que dones. Exacte, nosaltres ja et parlo en plan quantitat, perquè nosaltres aquí en plan d'un o dos ja no ho venem. No es pot vendre. No. Nosaltres ha de ser aquí, això és fàbrica, o sigui, llavors hi ha una comercial. La comercial és la que se li ve a una botiga, li vendrà, però nosaltres aquí no ens interessa que... Home, si és un amic, un conegut, llavors sí que li vens un vaixell. Però ara et ve un de... d'una tenda, per exemple, d'una botiga de Calella, no? Et demana dos vaixells i sí. Dius, escolta... No, perquè no interessa tampoc. No ens interessa. No, perquè ja si tens un viatjant, tens una persona que se te'n cuida... Exacte, s'ha d'anar ja... en el majorista. Exacte. I que ho vagi a comprar allà. I els... Bueno, el que ha explicat el Salvador, vull dir, té tota la raó i més o menys funciona així. Vull dir... El mateix sistema. Sí, nosaltres intentem vendre sempre pues, amb tirades molt llargues. El que passa és que, bueno, ja han... temporades més fluixes, llavors doncs, bueno, vens una mica a les botigues i, bueno, i els petits grans que, doncs, per exemple, aquest article és, nosaltres exportem molt a Japó. No? A Japó? Sí, estan molt interessats en l'artesania d'aquí del país, vull dir, mira. I et dic, vull dir, la forma de venda és aquesta, no? Sí, majorista, diguéssim. Majorista i després totes les botigues de la costa. Que... La subministren. Això mateix. Nosaltres ja, els que fabriquem això, ja solem tindre uns majoristes que ens compren la producció que fem. I llavors aquestes produccions pues, es distribueix, però clar, això ja, d'alguna manera, jo ja no sé què passa, no? Vull dir, ho sé perquè, bueno, ja amb aquest ram, vull dir, tots ens coneixem i... hi ha un tracte molt d'amistat, vull dir, no? Mm-hmm. I llavors, doncs, bueno, i la comercial s'encarga de distribuir-ho amb tendes o exportacions o regal d'empresa, també el fem. I llavors, tirades, per exemple, una setmana, quants vaixells pots fer? O és molt difícil calcular? No, sí, més o menys ho tenim calculat. Per exemple, nosaltres podem arribar a fer, dintre de la gent que som, un 100... Cada setmana? 100 vaixells, no, al mes. Al mes? Més, cada setmana posa-li 25-30. Depèn del vaixell. També de donar per les mides, no? Perquè, d'aquests, per exemple, te'n podem fer hasta 200, potser. Al mes? En un mes, sí, 200 d'aquests. Clar, si llavors et trobes amb aquest... Exacte, per exemple, aquest, doncs, menys, te'n podem fer 100. Perquè això depèn del vaixell. De tot, molta dificultat es troben aquí, no?
en el diguéssim, el que és la vela... Sí, no, bueno, la dificultat més aviat és en els pintats, perquè veus, aquests que van pintats, això és pintat de dama. En canvi, això, tot el que és vernís, el que veieu aquí, que tot és vernissat, això normalment pues, és qüestió de quan tens el barco així, no? quan està així el vaixell, que tens de nontir, i amb la, quan hi ha aquest suport aquí amb aquesta peana i els suports, això normalment agafem un bidó i ho banyes així. Llavors s'hi posen els pals i amb la pistola, agafes una pistola amb d'allò i ho envernisses així. En canvi aquests no. Aquest és el que té, que ho has d'anar pintant, primer has d'envernissar el dins i després ja... Per això et dic que hi ha molta diferència a vegades de vaixells, de temps i d'hores. Sí, sí. Aquests estan més i aquests estan menys. I aquests són dels petits, eh? Aquests, sí. N'hi ha... Aquí... Ui, n'hi ha d'aquí de grossos, que escolta, aquí... veus això? Ja. Això ja és un monstre. Això és immens, sí, no? Sí, sí. Aquí hi ha barquetes, hi ha de tot, sí. Sí, sí, veus, aquí hi ha les barques, sí, sí, sí. Això, els canons... I això és molt de detall, no? Molt... Sí, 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 això és qüestió de muntatge. Tot això, o sigui, tot això ho fas en aquí. Sí, sí, tot ho fem aquí, tot. Veles, canons, metall... Les veles, bueno, el metall... El metall és ben fet, no? Sí, sí, bueno, els canyons i tot això és de... Tot el que és fusta i veles, sí. I tot això... Tots els canyons són de fusió, per exemple, veus? Ara te n'ensenyaré un. Veus? Veus, això són canyons. Canyons que van a dins dels vaixells, això ve de fusió, que és una espècie de plom amb samac, que en diuen. I això ja ve hi ha un senyor a Barcelona que ho fa. Sí. Fan canons, fan ancles, fan... Bueno, tot el que és, diguéssim, metall... El metall, tot el metall ho fan aquí, ho comprem aquí. Llavors també comprem el que són les varilles i tot això, els pals, tot això es compra, no? Sí. Tot això, les cofes aquestes, d'això també ve un torner que ens ho fa, els suports aquests també els fan. Les barrils aquests que hi ha aquí dins també els comprem, les angles també és el de mateix, sí, que deia, sí, que feia. Eh? Hi ha diverses coses que es compren ja fetes. Sí, però vull dir, més aviat és el gornit del que és el casco del barco. Del vaixell. Sí, sí. Molt bé, doncs. Au, doncs ja hem acabat. Ja? Sí. Vale, doncs d'acord, ja sabeu el que... Estem molt agraïts que ens hagis deixat veure això, perquè hi ha molta gent de Santisco que no sabia. Home, ja ho sabran, anar aquí, escolta... O millor sabien que feies, però no sabien que pensin que som internacionals, que hem vengut barcos al Japó, a Austràlia, a Estats Units, a Alemanya, a França... Escolta, i que tenim una d'aquí que fotem la bandera catalana, eh? Ara el trobarem. Hi ha un vaixell que hi posem la bandera catalana que està per tot arreu del món, eh? Ja te la buscaré. Bueno, doncs veus com et deia, aquest vaixell mateix... Això, per exemple, n'hem enviat molt al Japó, allò que et deia de la bandera catalana, que també n'hem enviat per tot el món. No sé si recordeu que en Pujol va fer un viatge al Japó, que va anar a fer tota promoció això del llibre, la rosa i tot això, doncs hi havia uns grans magatzems, perquè això era una promoció que van fer uns grans magatzems del Japó, no? Un tipus Cortes Ingleses, així, no? I doncs, aquests grans magatzems també, a part de fer unes compres i tot, també van comprar vaixells d'aquests i nosaltres tenim aquest, que hi ha la senyera, no? La senyera catalana, que aquí es veu, que és la carraca Jaume I. Molt bé, o sigui que tenim barcos al Japó. Al Japó i a Austràlia, tot arreu d'aquests, em sembla que anien per tot el món. O sigui que som internacionals. Exacte, sí, ja ho veus tu. Molt bé, doncs senyors, hem acabat. Gràcies, Salvador. Molt de gust. Gràcies, Àlex. Molt de gust. I que tot vagi bé. Exacte, a veure, com barcos més es venguin, millor anirem tots, no? Millor per tothom. Exacte. D'acord. Molt bé, doncs. She's coming in 12:30 flight. The moonlit wings reflect the stars that guide me towards salvation. I stopped an old man along the way, hoping to find some old forgotten words or ancient melodies. He turned to
to me as if to say, hurry boy, it's waiting there for you.